Tensió a l'autovia AP7 a Figueres. Els Mossos han desallotjat els manifestants que han tallat la via des de primera hora del dematí. Els agents han utilitzat la força per treure les persones concentrades que s'han assegut a terra i que es negaven a aixecar-se. Les protestes per la detenció de Puigdemont s'han succeït a diversos punts de Catalunya. Al matí han estat tallades durant una hora la Diagonal i la Meridiana, dues de les principals vies d'entrada i sortida de Barcelona, coincidint amb l'hora punta.